I en el marc del programa de les festes de maig de Santa Eulària de Riu, avui a Hora Baixa ha obert les portes la tradicional exposició de flors i plantes al Palau de Congressos. A la mostra s'hi poden observar una vuitantena d'espècies de flors, plantes, rans o també cactus. Amb entrada lliure, l'exposició es podrà visitar demà, també des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre. Unes festes de maig amb un ampli programa cultural que enguany combina l'entrada de públic amb les pertinents restriccions. Si no hi podeu assistir, també heu de saber que es retransmet en línia a través de les xarxes socials municipals. Se llama Corona de Cristo, que es está ahí medio, que yo lo tengo en mi terraza y me cuesta hacer bonito, ¿no? I aquí estan precioses. Tinc plantes, encara jo tinc el safareig, i damunt el safareig lluna hi havia la ceni, damunt el molguent, i ho tinc ple de plantes. És a dir, que m'agraden molt les plantes. A mi m'encanten, però bueno, si vieras las pilistras últimas que me dio mi madre, fatal, fatal, pero no, por eso yo lo sigo intentando. A mi m'encantan las flores, sí, y bueno, pues lo he visto muy bonito, muy bien organizado.